comuna de la ciutat compagina el l'espectacle musical la seva majestuositat amb la bellesa de la composició musical titulada Abordada, feta pel compositor txec Ferenc Pedala. Ferenc Pedala va escriure Abordada inspirant-se en la vida que genera un ritme durant el seu curs. Escoltem la canció i una de les arts a l'aigua. El començament de la muntanya és una pura descripció. S'inicia el ritme pausat i tranquil. El ritme essencial remuntar sobre figures les notes de la presència del rei d'una de les setmanes història que tradueix la vida dels observadors que s'anuncien per donar un coneixement del riu. Дальше. Gracias.